El Premi Nobel de Química de 1918 és probablement el Premi Nobel més important mai concedit. El va rebre el científic alemany Fritz Haber per resoldre un dels problemes més greus als quals s'ha enfrontat mai la humanitat. El seu invent és responsable directe de la vida de 4.000 milions de persones, però quan va rebre el premi, molts dels seus companys es van negar a assistir-hi. Altres dos guanyadors del Nobel van rebutjar els seus guardons en protesta i The New York Times li va dedicar un article mordaç. És alhora un dels científics més genials i més nefastos de tots els temps. Potser, més que ningú altre, ha donat forma al món en què vivim ara. Si ets ciutadà nord-americà i trobes una illa amb molta caca d'ocells, pots reclamar-la per als Estats Units i els Estats Units et donarà una mà. El president està autoritzat a enviar la Marina i l'Exèrcit per defensar la teva recent illa descoberta, recoberta de caca. Actualment hi ha 10 illes americanes reclamades d'aquesta manera. I encara que la llei que ho va fer possible es va aprovar l'any 1856, encara segueix vigent ara mateix. Però per què la gent es delia per illes cobertes de caca? Hi ha unes quantes desenes d'illes a la costa del Perú on milions d'ocells marins es reuneixen per aparellar-se en aigües properes que estan plenes de peixos i aquests milions d'ocells es mengen el peix i després fan caca. Molt. Com que la regió és calenta i seca, aquesta caca se solidifica i s'acumula al llarg dels anys. Hi ha penya-segats de caca d'ocells de més de 30 metres d'alçada. Tècnicament, la caca d'ocell s'anomena guano i, a mitjans del segle XIX, comprar i vendre guano d'ocells era un gran negoci. El preu va pujar fins a $76 per lliure, el que significa que es podien canviar 4 lliures de guano per una lliura d'or. Com és que hi havia un mercat tan gran per la caca d'ocell? Per respondre-hi, hem de mirar dins del cos humà. Els nostres cossos estan formats per oxigen, carboni i hidrogen. El quart element més comú és el nitrogen. El nitrogen forma part dels aminoàcids que formen les proteïnes, forma part del compost que transporta l'oxigen als glòbuls vermells i és un compost central de l'ADN i l'ARN. El nitrogen és essencial per tota la vida a la Terra. Obtenim el nitrogen mitjançant plantes o animals que han menjat plantes i les plantes obtenen el nitrogen de la Terra. El problema és que si conrees el mateix sòl any rere any, el nitrogen minva i finalment no n'hi ha prou perquè creixin plantes sanes. No poden produir prou clorofil·la per la fotosíntesi, cosa que frena el seu creixement. Les fulles es tornen grogues i són més susceptibles a plagues i malalties. És crucial per als agricultors, ja que la seva mancança implica un menor rendiment. La manera d'arreglar-ho és afegir nitrogen de nou al sòl, i aquí apareix el guano dels ocells. El guano conté fins a un 20% de nitrogen. Els inques es van adonar que afegir guano al sòl feia que els cultius creixessin millor. Això els va permetre cultivar llocs que abans no eren cultivables i així van ampliar el seu imperi. Els rics dipòsits de caca d'ocell d'Amèrica del Sud no van passar desapercebuts a la resta del món. El 1865 Espanya va entrar en guerra contra el Perú, Xile i Equador i Bolívia pel control de les illes Corulles de Guano. L'afany del món pel nitrogen era tan gran que el 1872 el món feia curt de guano i el Perú va prohibir-ne l'exportació. El món necessitava una altra manera d'obtenir la seva dosi de nitrogen.
Es palpava la crisi. El 1898, William Crookes, un químic britànic, va fer una profecia terrible. Davant l'augment de la població mundial i la disminució de l'oferta de nitrogen, va dir: estem en perill mortal de no tenir prou menjar. D'aquí a menys de 30 anys, va afirmar, la gent de tot el món morirà de fam. Però també va proposar una solució. Són els químics els que han d'acudir al rescat. Gràcies al laboratori, la fam es pot convertir fins i tot en abundància. Vet aquí el quid de la qüestió. El nitrogen és força comú. El 78% de l'aire és nitrogen, però en una forma que les plantes i els animals no poden utilitzar. 2 àtoms de nitrogen amb triple enllaç. Aquest vincle és un dels més forts de la naturalesa. La força d'un enllaç químic és la quantitat d'energia que es necessita per trencar-lo. Per exemple, per trencar 2 àtoms de clor caldrien 2 electronvolts i mig. Per trencar 2 carbonis se'n necessiten 3,8. 2 oxígens, 5,2 electronvolts. Però per trencar 2 àtoms de nitrogen calen 9,8 electronvolts. Una quantitat enorme d'energia. Hi ha 2 processos que ho fan de manera natural. Els llamps alliberen tanta energia que trenca els N2 en àtoms individuals de nitrogen, que reaccionen ràpidament per formar òxids de nitrogen. Aquestes molècules romanen a l'atmosfera fins que reaccionen amb les gotes d'aigua dels núvols i cauen a terra amb la pluja. També hi ha alguns tipus de bacteris que viuen a la Terra que poden trencar l'enllaç N2, utilitzant una enorme quantitat d'energia i fan que el nitrogen estigui disponible per a les plantes. Però els bacteris proveeixen el nitrogen lentament i no hi ha prou llamps per produir compostos de nitrogen a gran escala, així que els químics van posar fil a l'agulla. El 1811, Georg Hildebrand va barrejar nitrogen i hidrogen en un matràs tancat, intentant fer amoníac, una de les molècules que contenen nitrogen del guano. Quan això no va funcionar, va submergir el flascó a 300 metres sota l'aigua per augmentar la pressió. Anava pel bon camí, però tampoc va funcionar. Durant els 100 anys següents es van dur a terme versions cada cop més sofisticades d'aquests experiments i tots van fracassar. Així que quan Fritz Haber es va interessar per aquest problema el 1904, s'unia a un reguitzell de químics fracassats. Tenia 36 anys i treballava com a acadèmic de segona fila a la Universitat de Karlsruhe. Era pare novell d'un nen de 2 anys, en Hermann, i estava casat amb la Clara, una de les primeres dones amb un doctorat en química. Impulsat per l'orgull i la rivalitat, Haber va dedicar 5 anys al problema. La seva idea era combinar nitrogen i hidrogen no només a alta pressió, sinó també a alta temperatura i en presència d'un catalitzador que redueix la quantitat d'energia necessària per dividir el nitrogen diatòmic. Per fer-ho, calia inventar nous aparells. Haber va treballar incansablement en aquest projecte, construint equips que poguessin tolerar temperatures i pressions cada cop més altes. També va tenir sort. Resulta que es treia un sobresou com a consultor d'un fabricant de bombetes. Allà tenia accés a materials realment difícils de trobar, com ara l'element osmi. L'osmi és escàs. En el seu temps només existien uns 100 quilos refinat, però l'empresa per a la qual treballava estava experimentant amb l'ús de filaments per bombetes, de manera que tenien la major part de les reserves mundials. Haber va ensumar que podria ser el catalitzador perfecte, així que en va portar una mostra al seu laboratori i allà, la tercera setmana de març de 1909, va col·locar una làmina d'osmi a la cambra de pressió i després va pressuritzar i escalfar el nitrogen i l'hidrogen a 200 atmosferes i 500 graus centígrads.
En aquestes condicions, els triples enllaços es van trencar i el nitrogen va reaccionar amb l'hidrogen. De la mescla total de gas, un 6% es va convertir en amoníac. Quan el gas es va refredar, un mil·límetre d'amoníac va degotar del tub dins d'un vas de precipitats. Un Haber exaltat va córrer d'un laboratori a un altre, cridant: «Veniu! Hi ha amoníac!» L'empresa química més gran d'Alemanya, la BASF, va comercialitzar el procés de Haber. Al cap de 4 anys van obrir una fàbrica que produïa 5 tones d'amoníac al dia. La gent parlava de fer pa de l'aire. Gràcies a l'adob produït per aquest procés industrial, els pagesos, el tros de sempre, van multiplicar per 4 les collites i, com a conseqüència, la població mundial es va quadruplicar. La Terra nodreix avui 4.000 milions de persones més del que faria sense el fertilitzant nitrogenat. De fet, al voltant del 50% dels àtoms de nitrogen del teu cos procedeixen del procés de Haber. Haber es va fer ric gràcies a la troballa. Va aconseguir un ascens i es va convertir en el director fundador de l'Institut Kaiser Wilhelm de Química Física de Berlín. També es va fer amic d'alguns dels millors científics de la seva època, com Max Planck, Max Born i Albert Einstein. Quan Einstein es va separar de la seva primera esposa, va passar la nit a casa de Haber. Però, si Haber era tan ben considerat, per què va ser rebutjat pels seus companys quan va guanyar el Premi Nobel? La versió va néixer durant la Primera Guerra Mundial. Quan va esclatar la guerra, Haber es va oferir voluntari per al servei militar. A diferència d'Einstein, detractor de la guerra, Haber era un patriota. Volia utilitzar la seva experiència per ajudar al seu país. Resulta que just iniciada la guerra, l'exèrcit alemany ja anava curt de pólvora i explosius. El nitrat d'amoni, a més de ser un excel·lent fertilitzant, també és un explosiu. Només cal veure què va passar a Beirut l'agost del 2020. Un magatzem que contenia prop de 3.000 tones de nitrat d'amoni es va incendiar i amb la calor extrema el fertilitzant va detonar. L'explosió, que es va poder escoltar a centenars de quilòmetres de distància, va causar la mort d'almenys 217 persones i en va ferir milers. Els sismòmetres van registrar un terratrèmol artificial de 3,3 graus a l'escala de Richter. Aquesta és només una de les moltes explosions relacionades amb fertilitzants. La planta d'Opau, on es va posar en pràctica el procés de Haber, també va explotar el 1921. I el motiu és el nitrogen. Ja hem vist que es necessita una quantitat enorme d'energia per trencar el triple enllaç del nitrogen. L'altra cara de la moneda és que quan 2 àtoms de nitrogen s'uneixen, s'allibera una gran quantitat d'energia. Les explosions de pólvora TNT, nitroglicerina i nitrat d'amoni formen gas nitrogen diatòmic i de la formació d'aquest triple enllaç és d'on aquests productes químics deriven la seva gran energia explosiva. Haber va pressionar per convertir les fàbriques que creaven amoníac per a fertilitzants en fàbriques per crear nitrat per a explosius. Per als seus superiors aquesta conversió era impossible, però Haber va insistir i aviat el seu procés químic era el cor de la màquina de guerra alemanya, de tenir pa de l'aire a tenir bombes a l'aire. Però Haber pensava que la química podia contribuir encara més a la guerra. El desembre del 1914 va ser testimoni d'una prova d'armes químiques. No li va fer ni fred ni calor.
Es va proposar fer un gas que fos mortal a concentracions baixes i més pesat que l'aire per poder enfonsar-se a les trinxeres enemigues. Els projectils amb armes químiques estaven prohibits des de la Convenció de l'Haia el 1899, però a la pràctica, després de l'inici de la guerra, Alemanya, França i Gran Bretanya experimentaven amb armes químiques. Haber va convertir la seva ala de l'institut en un laboratori d'armes químiques i al cap d'uns mesos es va dedicar al gas clor. Un empleat, Otto Hahn, expressà el seu malestar per la nova arma. Haber li va dir: se salvarien nombroses vides humanes si la guerra s'acabés més aviat d'aquesta manera. A les 6 de la tarda del 22 d'abril, amb un vent que bufava cap a les trinxeres aliades, les tropes alemanyes van alliberar 168 tones de clor de més de 5.000 bombones. El mur de gas va avançar pel camp de batalla. Com que el gas clor és 2 vegades i mig més pesat que l'aire, es va enfonsar a les trinxeres dels soldats aliats. Qualsevol soldat que respirés aquell gas patia una mort terrible. El clor irrita la mucosa dels pulmons tan violentament que s'omplen de líquid. Els soldats es van ofegar en terra ferma. Més de 5.000 soldats aliats van morir així en el primer atac. Haber va ser ascendit al rang de capità i una setmana més tard va tornar a casa seva, a Berlín. L'1 de maig, els Haber van organitzar un sopar i quan es va acabar la festa, Fritz va prendre pastilles per dormir i se'n va anar al llit. Però aquella nit la seva dona Clara va agafar una pistola i va sortir al jardí i allà es va disparar un tret al pit. El seu fill de 12 anys, Hermann, va sentir el tret, va córrer cap a fora i va trobar la mare agonitzant. L'endemà al matí, Fritz Haber viatjava en un tren cap al front oriental per supervisar un atac amb gas a l'exèrcit rus. Hi ha qui afirma que la Clara es va suïcidar a causa de l'obsessió del seu marit per les armes químiques. I potser és veritat, encara que de debò no ho sabem perquè no ha perviscut cap relat de primera mà que doni suport a aquesta interpretació. El que sí sabem és que la Clara era profundament infeliç amb el Fritz. El 1910, després de 8 anys de matrimoni, va escriure a una amiga: el que ha guanyat en Fritz durant aquests 8 anys, això i més encara jo ho he perdut i el que em queda per davant m'omple de la més pregona insatisfacció. Després del suïcidi de la Clara, Haber passà la resta de la guerra al seu institut, on feia recerca sobre armes químiques i pesticides. Al 1917, l'institut donava feina a 1.500 persones, inclosos 150 científics. Era com un mini projecte Manhattan, però per a armes químiques. En total, 100.000 soldats van morir per armes químiques durant la Primera Guerra Mundial. Quan Alemanya es va rendir, Haber estava enfonsat. Per intentar pagar l'enorme deute de guerra d'Alemanya, va provar de destil·lar or de l'aigua de mar, però va ser un projecte inútil. El 1933 els nazis van arribar al poder i van aprovar una llei per la qual tots els funcionaris jueus, inclosos els científics, havien de ser acomiadats de la feina. Haber era jueu, però no practicant. En qualsevol cas, els seus serveis militars el van eximir de la llei, però va renunciar de director en solidaritat amb tots els científics jueus a l'institut. L'any següent, en un hotel de Basilea, Suïssa, va morir d'una insuficiència cardíaca. Immediatament després de la Primera Guerra Mundial, l'Institut Haber va desenvolupar un insecticida a base de cianur.
pràcticament no feia olor, així que el van barrejar amb una substància química que fes olor per alertar la gent del perill. El gas resultant va ser anomenat Zyklon B. 10 anys després de la mort de Haber, els nazis van demanar als químics que n'eliminessin la pudor. Aquesta forma de Zyklon B, una substància desenvolupada a l'Institut Haber, es va utilitzar llavors per perpetrar l'Holocaust. Pensant en aquesta història, seria fàcil pintar Haber com un roí o bé com un heroi per haver contribuït a alimentar mig món. Un altre enfocament és considerar-lo irrellevant per la història perquè algú altre hauria descobert processar nitrogen de l'aire i altres estaven desenvolupant armes químiques. La ciència i la tecnologia han millorat extraordinàriament les nostres vides, però també ens han donat mitjans cada cop més potents per destruir-nos a nosaltres mateixos. Seria fantàstic creure que podríem demanar als científics que només treballessin en problemes que són bons per a la humanitat. Però la realitat és que cada tros d'informació és una arma de doble tall. No saps el resultat de la teva investigació ni com s'utilitzarà més endavant. El nitrat d'amoni és alhora un fertilitzant i un explosiu. Per tant, la gran qüestió és com seguim augmentant el coneixement i el control del món natural sense destruir-nos a nosaltres mateixos i a tota la resta d'aquest planeta en el procés.